L'equip de la Societat de Ciències Aransadi està estudiant els nous sepulcres que han localitzat al costat de les altres 4 tombes descobertes fa 3 anys i que corresponien a l'època tardoantiga del segle VII. Hay otras 4 sepulturas, un poquito distinto porque están más separadas entre ellas y tienen una orientación ligeramente diferente, y hemos empezado a excavar 2. En una de ellas aparecen lo que parecen los restos de 2 individuos infantiles. Vemos claramente uno, el otro estaría representado por muy poquito hueso de momento, que tendría entre 3 y 4 años, y otra sepultura en la que de momento vemos muy pocos restos óseos, pero podría corresponder a un individuo, hay restos de un individuo adulto y otro infantil. En ese sentido podría parecerse a lo que ja se havia visto. El que millor es pot distingir de les restes humanes localitzades fins al moment són les dents d'un o 2 infants. A Formentera hi ha altres necròpolis documentades d'aquesta època baixa imperial bizantina, a Can Gavino, Can Toni Blai o el Monestir de la Mola, però aquesta, de dins de la finca de Satanca Vella, no es va conèixer fins al 2017. Els treballs han descobert una estructura excavada a la roca que podria estar relacionada amb la necròpoli, un camp de conreu antic, i els arqueòlegs creuen que aquestes restes poden donar peu a trobar un antic assentament humà en aquesta zona de l'actual Sant Francesc.